El risc de rebrot a Sant Cugat continua pujant i la xifra ja es situa aquest dimarts en els 2.416 punts. Per posar aquesta dada en context, recordem que en el moment en què es va decidir confinar perimetralment la Conca d'Òdena, al març del 2020, l'índex de rebrot d'Igualada no superava els 1.000 punts. A la vista d'aquestes dades que situen a Sant Cugat com a la cinquena ciutat catalana amb més risc de rebrot, Mireia Ingla va afirmar al programa Línia Directa amb l'alcaldessa de Televisió Sant Cugat que havia parlat amb el conseller de Salut per posar a disposició de la Generalitat els recursos municipals que poguessin requerir. He parlat amb el conseller de Salut, amb el conseller Argimon, per doncs, expressar-li aquesta preocupació i oferir una vegada més, com ja ho hem fet en altres ocasions, els nostres equipaments públics, el pavelló o qualsevol que calgui, o bé per fer un centre de vacunacions. En aquest cas el conseller m'ha comentat que això no cal perquè ja tenim el centre de vacunacions massiu de Valldoreix i ara també vacunem el cap de Can Mates. De fet, m'ha comentat el conseller que aquesta setmana s'esperen fer més de 700.000 vacunacions a tot el país, per tant, a més de 7.000 vacunacions diàries, que aquest és un bon ritme i que per les vacunes que tindrem ja tenen prevista la logística i la seva distribució, insisteixo, Valldoreix i Can Mates ja vacunen, i també li he ofert la possibilitat d'utilitzar algun d'aquests equipaments que tenim per fer cribratges. L'alcaldessa ha atribuït les preocupants dades a la nostra ciutat a la desescalada de les mesures de seguretat a tot l'estat i especialment als referents a l'oci nocturn. Estem vivint una cinquena onada que afecta especialment d'una forma molt concreta les franges de gent jove entre els 15 i els 29 anys. Aquest és un comportament comú a la resta de ciutats del nostre entorn. Aquesta és una situació que és fruit d'haver fet aquesta desescalada en les mesures, sobretot la del confinament nocturn. Allò que ens preguntàvem per què servia, doncs servia per limitar la interacció social. En el moment en què aquestes mesures se suavitzen i per tant es relaxen i per tant ja no hi ha confinament nocturn i per tant comença a haver-hi aquesta activitat social, també aquests locals d'oci que s'obren i que per tant doncs hi ha molta més interacció, doncs era previsible que els casos poguessin augmentar. L'alcaldessa ha assegurat que la Festa Major de Sant Cugat va complir amb el que la normativa permetia en cada moment. Es van controlar els accessos i es van restringir els aforaments, però tot i així reconeix que en alguns moments els assistents no van complir amb els protocols. La Festa Major de Sant Cugat s'ha planificat i s'ha executat d'acord amb el que la normativa ens permetia a cada moment. I això és el que he explicat abans. Hi havia unes restriccions que s'han anat flexibilitzant i per tant doncs, hem fet allò que podíem fer. I que igual que ha fet Sant Cugat, han fet els altres municipis que han fet la Festa Major com nosaltres o l'estan fent en aquests moments. És evident que en algun moment en aquests concerts a l'Arboretum, doncs cert que alguns assistents doncs no han complert amb allò que els tocava fer. L'altra cosa que era obligatòria, cadires. Hi havia cadires i per tant que tothom havia de fer els concerts assegut. Que hi ha hagut persones que s'han tret la mascareta? Sí, a l'Arboretum, a fora i en altres llocs. És el que dèiem, hi ha unes normes i no tothom les compleix. Però vaja, jo crec que tothom ha pogut gaudir de la Festa Major amb aquestes mesures i crec que fins i tot aquells que deien aquesta és una Festa Major que no és Festa Major per tot això que deia, no? Perquè no és el mateix, no? Però en canvi crec que és evidentment el que havíem de fer perquè no ho podíem fer d'una altra manera. Però és evident que no tothom ho ha complert. Per això ens ha passat al llarg de la pandèmia en diferents moments. El grup de recerca Biomoscs de la UPC preveu que aquesta setmana arribin als hospitals els casos greus que es van contagiar durant la setmana de Sant Joan. Del 25 de juny a l'1 de juliol s'han diagnosticat gairebé 22.000 casos a tota Catalunya, quasi 5 vegades més que la setmana anterior.